en la poca importància dels carrils bici i després per a la Generalitat a l'Ministeri. I aquest compromís que teniu en el programa electoral de que aneu a derogar la llei de taxes que afecta tant a... El sistema que iguala les desigualtats d'origen és un sistema públic. Tots sabem que un xiquet en una casa, en un alt nivell cultural i un nivell econòmic mitjà té més possibilitats que un xiquet d'una casa en un nivell cultural baix i en un nivell econòmic baix. I això ho diuen les estadístiques canvien. L'escola que tots admirem és l'escola de Finlàndia, que és merament pública, perquè és l'escola que té una filosofia, i és que tot el món pugui arribar al final del seu cicle educatiu, front al model de verd i de català, que el que volen és que apleguen els millors, els de més talent, que normalment són els de més talentos, com diu l'exministre d'Educació, Gabilondo, que jo admiro molt, encara que ara se presenta per això. Aleshores, a partir d'ahí, què estem plantejant nosaltres? Que en la mesura que n'hi hagi oferta pública, no se pague a col·legis concertats. Això vol dir que no se tanquen unitats públiques com estan tancant ara. Ara, les mares del Cremona ara tenen un fill en un col·legi i l'altre fill en un altre col·legi, perquè els han tancat el col·legi. Els del Martínez Valls i el de tantes línies educatives públiques, unitats que han tancat. Què diem nosaltres? Nosaltres no anem a tancar una escola pública per a pagar a una privada, perquè a més és ineficient des del punt de vista de la gestió de la cosa pública. És a dir, jo tanque un col·legi i li pague a un altre col·legi del costat. També què hem dit? Oiga, en la mesura que fem aquesta transició hem d'eliminar el districte únic. El districte únic no només està fet per afavorir a l'escola privada front a la pública, sinó que està fet per a desvertebrar els barris de les ciutats i dels pobles. En la mesura que tinguem oferta pública i no facin falta els concerts, anirem eliminant concerts. Això vol dir que un xiquet que hagi començat una escola tingui que anar-se'n d'aquesta escola? No. Hem plantejat que volem fer una transició amable. Xiquet que comença en un centre educatiu, una etapa educativa, acaba en aquest centre. I tots els seus germans que coincidisquen en etapa educativa. Per a què? Per a no complicar la vida a les famílies. Ara bé, en la mesura que n'hi hagi oferta pública, no n'hi haurà pagament a escoles privades. Això posa en qüestió la llibertat d'elecció? No. Jo soc la primera que vaig estar sempre a favor de la llibertat d'elecció dels pares i mares. I que si volen dur el seu fill a una escola privada, que el duren. Ara, la llibertat no se pot confondre amb que tots paguem una escola privada perquè siga l'elecció d'aquestes persones. Molt amables, i quan diu Pere tornarem.